José Luis III és un peixet que li encanta jugar al futbol, sobretot quan juga amb el seu pare. Juga amb el seu pare perquè està sol. El seu jugador preferit és Messi, l'argentí. Tots els dies juga amb el seu pare a futbol. Quan juga s'ho passa molt bé. Però hi ha un problema. El pare té que anar a treballar i no poden jugar a la pilota de 2 a 4. I en aquestes 2 hores, José Luis III està molt avorrit i trist, perquè no té amb qui jugar. José Luis III està molt trist perquè no té amb qui jugar i s'avorreix moltíssim. Així que va decidir anar a investigar pel fons del mar per matar el temps i es va trobar a una balena, però com que la balena era molt gran, no podia jugar. També va trobar un plàncton, però el plàncton era tan petit que tampoc podia jugar a futbol. Al final va trobar al Carlitos i a la Maria, que sabien jugar a futbol molt bé i tenien, no eren ni molt gran ni molt petit. I van estar jugant una bona estona. Però en Carlitos i la Maria es van anar i en José Luis torna a estar sol i té que tornar a casa a esperar que el seu pare torni, perquè ja era molt tard. José Luis III, a l'entrar a casa, es va donar una grandíssima sorpresa al veure que el seu pare estava ja sentat. El seu pare li va explicar que li han tornat a canviar el torn, perquè ho va demanar, i ara podrà jugar amb ell. I van tornar a jugar a futbol com ho feien abans, i en José Luis III no va tornar a avorrir-se mai més perquè tenia amics i el seu pare. Fi. Ara que ja ha acabat el conte, us proposarem un repte. Teniu que anar al pati a fotografiar l'arbre més gran, el més petit i el mitjà, i fer el mateix amb els arbusts i amb altres objectes.